Pulsa y descansa un chico y poco falta. Como una titulla. Claro, no son de nunca. Claro. Pero las últimas de modelo para la red. 21 y 24. Pero luego ven. Esto ya es un Comencem aquí la 11a trobada dels gaiters de l'Aguilot. Això del Covid mos ho fan fer així d'esta manera. La colla gegantera de Tortosa. Quan vulgueu.
crear a partir de l'Associació Cultural de Ferreries i Ampec Nois, dedicada a fomentar la cultura popular. Participem en els actes més importants de la ciutat, així com a trobades geganteres arreu del territori. En les nostres sortides sempre ens acompanyen les ofanyes i els tabals. Actualment, la colla està formada per 8 gegants, que són 4 parelles, el Rufo i la Rubín, la Vili i la Zoraida, Cristòfol Despuig i Mariana Curto i la Caixixa Conjuà. Així com la cor de bèsties on trobem l'àguila, el bou, les 3 cucaferes i els nans. Avui en aquesta trobada dels nostres amics de la colla de l'Aguilot hem portat per disfrutar de la festa la Caixixa i el Bonjuà. Aquests gegants estan datats al 1999, estan fets de fibra de vidre i tenen una alçada de 3,80 m amb uns 45 quilos de pes. Dintre de l'àmbit cultural de la ciutat són els que representen la cultura jueva, una de les cultures que vam tenir a Tortosa. La seva petita història és que durant l'any 1391 a Catalunya hi havia molts aldarulls contra les famílies jueves. Totes elles vivien en por al castell de la Suda. Els jueus que tenien més por baixaven a la ciutat per batejar-se, encara que ho feien sense cap fe i amb intenció de continuar les seves pràctiques religioses. En el cas de la Caixixa i en Bonjuà, ell va ser un jueu batejat per poder sortir del castell i la Caixixa va continuar sent una jueva tortosina. I bé, ja per despedir-nos, donar les gràcies a la gent de l'Aguilot per fer-nos partícips de la seva festa. Gràcies. Daldobaire, Daldobé, i els que es preparen la colla gegantera de Nyol. Bona tarda a tothom. Estabalers i graiers d'Aldobaire d'Aldobé, som una colla que es va constituir l'any 97 com a tabalers i l'any següent se van incorporar els graiers. Avui comptem amb pocs membres i la Covid-2019 ha impedit una trobada l'any 2020, com a totes les colles. Així que avui és per a nosaltres un motiu d'alegria per la represa, per la retrobada, per la música de gralla, dolçaina i tabal. Gràcies per convidar-nos. Saludar els companys i companyes de les colles participants, que avui sigui un nou punt de partida. Us hem trobat molt a faltar. Només el so de la gralla, dolçaina i tabal és molt emocionant. L'any que ve, a veure si afegim també la dansa. Gràcies i bona tarda a tothom.
Sí, ara los de Torreblanca, de la colla Senin de Torreblanca. Que es prepare la gegantera de la Ràpita. Molt bona vesprada. Som una representació de la colla del Senill. Som de Torreblanca, de la comarca de la Plana Alta. Així hem vingut, com he dit, una representació neta. La nostra colla, el nom, si voleu un poquet d'història, fem un poquet de conscienciació dels espais naturals. El Senill és una planta que està ahí al Prat de Cabanyes Torreblanca, per això ens vam ficar aquest nom. Just d'enguany complim 25 anys, el nostre aniversari, i fem escola, també tenim una escoleta d'alumnes, després tenim, també interpretem baix en les danses populars del poble, anem fent correfocs, hem fet cercaviles per molts pobles de la comunitat valenciana, i des de fa uns anys estem col·laborant així, en Tortosa, tenim molt a gust, i bueno, esperem que vos agradi el que anem a tocar. Gràcies. Thank you.
aplaudiment. Bona tarda a tothom. Som de la colla gegantera de la Ràpita i ara us presentarem als nostres gegants. Jaume respon al nom del patró de la Real Ciutat de Sant Carles de la Ràpita, Sant Jaume. Vol representar a un pagès del Delta de l'Ebre, un treballador del seu camp d'arròs, que amb la seva falta a la mà es deixa l'esquena dia a dia ajagut al seu arrossar. Ràpita és l'esposa fidel de Jaume, la que li alegra el treball tot cantant-li els típics cants improvisats del Delta, les rondalles. Així, Ràpita recita versos sobre la marxa, acornant la lletra d'aquests, allò que en aquell moment li passa de cap. Jaume i Ràpita van ser apadrinats pels gegants de Montbrió del Camp el 24 de juliol del 88. Estan fets de cartó pedra per l'artista valencià José Pascual Ibáñez de Borriana. Tenen una alçada de 3,60 m i pesen 50 kg. Susana va ser creada a partir de l'emoció d'un nen apassionat pels gegants i representa a la tia Susana, persona que va transmetre els sentiments de la jota a la nostra entitat i així divulgar els costums i el folklore propi de la zona en la intenció de conservar les nostres arrels culturals. Aquesta figura fou creada l'any 2015 a Sant Carles de la Ràpita per Marc Navarro García i el seu pare Marcos Navarro Martínez. Susana pesa 9 quilos i medeix 2,5 metres. Es va estrenar a la trobada de l'any 2017 i és padrina dels gegantons de Vinaròs. Jaume va néixer el maig del 2019 per la il·lusió d'un nen de 4 anys, enamorat dels gegants, Eloi Morillas Farleto. Es va construir amb cartó pedra per l'artesà geganter Gavín, de Vic, i aguantat per una estructura d'alumini. Jaume té una alçada de 1,75 m i un pes d'uns 6 quilos. Peret va néixer el setembre del 2020 per la il·lusió de Pau Faura Núñez, el seu geganter de 7 anys i apassionat pels gegants. Peret està fet per Ximo Foix, de Benicarló. Diferent dels altres gegantons, està creat per impressora 3D i els acabats són manuals. Pesa 10 quilos i mereix 1,65 m. I Carmeta va néixer el gener del 2020 per la il·lusió de Miquel Zaragoza Fàbregas, el seu geganter de 5 anys i enamorat dels gegants. Carmeta està feta de cartó pedra i amb l'estructura de fusta per l'artesà Joan Iniesta Lloc, del Calaix de Sastre d'aquí Tortosa. Pesa 5 quilos i mereix 1,55 m. Molt bé.
Molt bé, molt bé. Ara, els músics, els que estiguem una miqueta més, que s'estiguen aquí, perquè han fet tard. Doble sí que doble sí. Donem entrada als gegants de Vinaròs. De Vinaròs. I des de Vinaròs hem vingut en una petita representació dels nanos i gegants. Han vingut amb el tio Gori i la tia Caballera. Van ser estrenats l'any 2000, representen a dues persones que van existir als anys 60. Ell representa el món llaurador, el món del camp, i ella representa el món mariner. Van ser creats per un escultor local de Vinaròs i restaurats pel taller Sarandaca farà un parell d'anys. Malauradament avui no han pogut vindre els nostres músics, però agraïm a la colla dolçainera i gegantera dels amics rapitencs. Ja mos passarà la factura. Un aplaudiment. I un aplaudiment pel rapitenc. El tio Gori i la tia Caballera. La Senya tocarà ara i que es prepara per a després la colla del Golafre. Thank you.
La història del grup dels Feiners i Joventuts Unides va començar fa més de 25 anys quan un grup de joves de la Sénia va voler recuperar la música tradicional del poble. Actualment, el grup està integrat per més de 2 feiners i 3 percussionistes. Les ganes de fer música que tenien aquests joves fa 25 anys. La música tradicional i especial a Dolçaina té molt protagonisme a la Sénia, ja que està present en la majoria dels actes que fan al poble. Les curses de cavalls, la festa de Pallerols o la cercavila dels Reis Mags en són un exemple. Després d'un parèntesi que no s'hi compreu, tornem amb molta il·lusió per estar amb allò que tant ens agrada, la música. Presentem els gegants de Pepeta la Paisana i Ramon Lobarder. De Pepeta la Paisana, si hi ha persona estimada al barri de Remolins, també a les Terres de l'Ebre i a les comarques afins, perquè ella sempre ens va rebre, al seu hort, allà vivint, i a tothom que allí hi anava, els seus mals posava aquí. Sense haver d'anar a farmàcia, doncs tenia un do diví. Pepeta curava de gràcia, Déu ho devia voler així. Res no volia pagar, mai demanava diners. Només per la voluntat curava i no deia res. Resava als sants que era devota i escrivia alguna nota. El que hi deia aquell paper, nosaltres ho havíem de fer. I amb la fe que cura Marta, més que la fusta de barca, tenies al cap d'un temps la salut que abans mancava.
perquè com he dit, curava el do que li dona Déu. I encara que ho sembli breu, el bo com més curt millor. I que sàpiga el senyor que a Pedreta la Paisana la recordarem pel valor del que feia amb tot amor. I a Remolins farem que ella sigui de Ramon Parella. I per fer-ho com Déu mana i perquè ho sentia dins, la farem també geganta, per la fe que mos aguanta. Doncs també com Ramon porta, amb una estimada porta, l'ànima de Remolins. Ramon lo barber. Per tradició de la festa, és costum aquí a Tortosa que la gent amb molta espenta i dedicació prodigiosa siguin recordats com grans i s'esté com a gegants. Ramon lo barber no va fer guerres, tampoc va conquerir terres, però xollant clatell i afaitant barbes, com qui anava a serrar garbes, va anar guanyant posicions i somiant amb molts guardons. A la gent a qui afaitava, mentre ell els comentava que volia portar dins l'ànima de Remolins. I va fer un gest solidari, agrupant la gent del barri. Recordem especialment de que Remolins la gent guarda la seva memòria dels amics de Remolins la història. També per la seva glòria volia fer més història. Doncs Ramon volgué crear algo per commemorar. Amb un bon grup d'amigots i no molt de pressupost, va crear per al jovent un grup que anima la gent, amb foc i soroll de festa, diables, tambors i gresca. Un drac que estava amagat, dieu-li per nom Golafre, no sigui per anar pel cafre, sinó perquè ell ho havia somiat, fora per tots recordat. I per tenir un bon comiat, per tot això i de bon grat, perquè va ser un bon barber, en aquest verset darrer, et seguim homenatjant, tenint-te com a gegant. El teu somni s'ha complert, com el quissó dels molins. Ara, Ramon, ja són certs els gegants de Remolins. Molt bé, molt bé. A totes. Gràcies per haver-nos convidat. Molt content de vindre a Tortosa de nou. La nostra història. La colla de Dolçaina i Tabal de Vinaròs va ser creada a l'octubre de l'any 2002 per la necessitat dels nous dolçainers i tabaleters que estaven formant part de l'escola de música de treballar i complementar les classes individuals amb les classes col·lectives. L'any 2003 actuem per primera vegada a l'Aplec de Dolçaina i Tabal de Vinaròs, organitzat per l'Associació Cultural Vall de Dimonis. A partir d'aquest aplec, les actuacions comencen a sumar-se, participant en les diferents trobades que se celebren per les nostres terres. Sortint a tocar en Cercavila, a les festes de Sant Joan i Sant Pere, i col·laborant amb diferents entitats de Vinaròs. També ho fem amb entitats de fora del poble, com Acció Cultural del País Valencià, Òmnium Cultural o el Casal Panxample de Tortosa, entre d'altres. L'any 2012, per celebrar el nostre 10è aniversari, la colla vam organitzar una sèrie de tallers dedicats a la formació de músics i amants de la música tradicional i la difusió de la dolçaina i el tabal.
La procedència dels components de la colla és rica i diversa. Actualment comptem amb gent de Benicarló, de Càlig, de la Vall d'Uixó, de Valladolid, de Quatretonda, d'Ulldecona, de València, d'Algemesí i algun de Vinaròs i algun de Perelló. La nostra formació musical és diversa, però amb el denominador comú de seguir un pla d'estudi seriós basat en les propostes de Xavier Richard. Un pla d'estudis que també proposa la Federació Valenciana de Dolçaina i Tabal, de la qual formem part des de l'any 2007. El nostre director i mestre de dolçaina a l'Escola de Música de Vinaròs, Smubi, és Cristóbal Aixandri Lleixà, el del Perelló, que també ho és aquí. Bé, ara tocarem el primer moviment del quadern de Dénia, que es diu El Fort, de José Rafael Pascual Vilaplana. En tots vosaltres, El Fort. Estos venen de Jesús, eh? Sí! Atenció a esta gent de Jesús! Thank you.
Ara, bueno, m'han dit que digui quatre tonteries, doncs aquí està. Fa els grellets de Jesús, ja me'ls coneixeu tots. Fa molts anys que mos vam fundar i tenia moltes ganes de vindre a tocar. Fa 7 o 8 mesos que no toquem, hem vingut directe al bolo i a veure què surt. Molt bé, gràcies. Ah, vale. Anem i ens preguntem.
Bona tarda a tothom. La nostra colla, els Gaiters de la Glot, la vam fundar l'any 1992, o sigui ja fa 29 anys. Es van reunir una colla d'amics i amigues per tocar cançons de carrer amb instruments populars com la dolçaina i el tabac. Des d'aleshores hem actuat a molts llocs. Hem actuat a les quatre províncies catalanes i a diversos països del costat, com per exemple San Marino a Itàlia, Montpellier i Le Puy-en-Velay a França, al País Valencià i al Baix Aragó. Des de fa bastants anys participem a la Festa del Renaixement i a la Festa de la Cinta a Tortosa i a totes les ciutats i pobles que ens inviten a anar. El 9 de juny de l'any 2012, per celebrar el nostre 20è aniversari, vam batejar els nostres gegants Ed i Any. Com ja veu, Ed és un noi de la colla que toca el tabalet. Ella, Aina, una guapíssima noia tocant la dolçaina. Això no sé si dir-ho o no, però pesa 21 quilos i me deixen 2,80. I Ed pesa 24 quilos i me deix 2,90. Thank you.